anomenats Reis d'Orient. Aquest any ens hem portat molt i molt bé. I per això ens agradaria demanar algunes cosetes. Un bon grapat d'esperança per repartir entre tots aquells que ho han perdut tot per culpa de la guerra i que tots els infants tinguin un bon record de la seva infància. Al MESEC desitgem que tots els infants puguin gaudir de l'esplai i del Nadal. Volem que les famílies se sentin ben acollides. Que les famílies tinguin espais per compartir juntes. Que cuina sigui com casa vostra. Alimentació sana i saludable. Salut i pau per tots. Que me toque la loteria. Dic que sí. I que tengamos salut i que todos los parados encuentren trabajo. I sobretot desitgem que els nostres infants creixin, florin, gaudeixi i experimenti tots plegats. Arribar a tenir estudiants ben formats, compromesos i reflexius, en realitat, per fer un món més just. Que els nostres estudiants siguin professionals compromesos amb els drets humans, que visquin la seva professió amb il·lusió, amb motivació i alegria. Que siguem sent tan bon equip com ara, que siguem treballant, que ens respectem tots. I mi deseo es que mis niños se porten tan bien el año que viene como este año. Que els meus nens es portin igual de bé que fins ara i que tinguem feina totes les companyes. Us desitgem que estudieu i aproveu i un bombó ens porteu! Demanem colònies per tothom i us desitgem... Bon Nadal! Que tots els infants gaudeixin i siguin feliços! El nostre desig és que els somnis dels infants i les seves famílies es facin realitat. A special wish from the third class practical teachers. May our students be willing to change the world. For them and for all, we wish a Merry Merry Christmas and a Happy New Year. A l'Escola Bressol L'Espiga volem que respectin els drets dels infants a tot el món. Que algun nen que porti ja uns quants anys, doncs que tingui molta salut i que tiri endavant. Que els meus nens puguin millorar la relació amb els companys. Des de programes socioeducatius us volem desitjar a tots i totes... El Centre Socioeducatiu Poblenou desitja... Que tots els nens i nenes tinguin la possibilitat de tenir el futur que desitja. Bon Nadal! Que tots els infants tinguin l'oportunitat de gaudir de l'educació en el lleure. Fem del món un gran esplai. Volem créixer cada any més. Pel proper any, l'equip de l'Escola Bressol Montesa desitgem continuar treballant amb harmonia, il·lusió i molta, molta alegria. Una nina per deixar anar l'infant que portem dins. Una pilota perquè la vostra vida sigui plena de colors. I un cotxe per arribar a les nostres metes i objectius. Un llibre perquè mai deixem d'aprendre. I un marc per posar-hi la foto de la gran família que som la Pere Tarrés. Que els nens i les nenes de P3 tinguin feliços somnis durant l'estona de la migdiada. Que els nens i nenes de P4 siguin més autònoms i aprenguin a gaudir d'un bon àpat. I que els nens i les nenes de P5 estiguin preparats per la nova aventura que els espera a primària. Que les bombes es transformin en flors i el soroll de les guerres en música. I que aquest 2016 no hi hagi cap mort per violència de gènere. I per desitjar... Que ens toqui la loteria! Bon Nadal! A tothom, bravo! Bon Nadal! Moltes gràcies i feliç 2016! Bones festes! Bon Thank you.
Estimat rei, jo l'únic que demano és rebre tots els justificants ben fets al dia. Jo també ho demano. Afirmativo. Debes vacunar. Estimat rei Ivan, jo vull demanar-te que el bon temps i els bons moments continuïn. Molt bé. Esto es el prom. Hola, rei Mac. Hola. Ai, que bonito! El meu desig és continuar formant molts monitors en pràctiques als nostres centres. Tant de bo sigui així. Ole tu! Ole tu! Mal rotllo, mal rotllito, no! I aquests són els desitjos d'escoles. Esta Navidad voy a pedir un deseo y no sé qué decir.